de nen, va ser la primera vegada que vaig veure el Guillem. De jovenet, la seva tia, la Margalida Casmada, l'ensenyava a unes altres madones que hi havia per allà i jo vaig passar i vaig veure, ui, quin negret! I vaig sentir, me vaig aturar i vaig sentir que una li deia, ¿cómo te llamas, guapo? I ell se mira i diu, jo no me llamo, me llaman. I vaig dir, quin negret! Això va ser la primera vegada, llavors sí, el veia perquè vivíem en el Barrejar, tots dos, i el veia quan a l'escola, que sempre estava aferrat en la seva mestra, que segons ell va ser l'única que li va ensenyar coses, li va ensenyar a viure bé i tot. I els lots, així que no volien jugar massa amb ell, no sé per què, i sempre en lloc de jugar amb els altres, quan passava jo per davant per l'escola, que feien descans, jo passava amb la bicicleta i el vaig veure un parell de vegades. I després, quan vàrem ser ja més grans, mos vàrem fer més amics perquè vàrem prendre part a una sarsuela, a l'agrupació artística, la del Soto del Parral. Ells van fer un paper en el Soto del Parral i jo feia una altra sarsuela que era el mateix dia i en el Joaquín que ha vengut de prim. I no sé què, en els ensaios ja començàrem a fer rasques, a beure i un tassó gros de cafè i canya i rom i tasteu, aquí per mi falta un poc de rom i en darrere veia ser un quilò que falta és rasca. I res, després sortíem quan acabàvem, sortíem a fer la volta i fèiem una mistela a una part, un conyac a l'altra, un cafè, anàvem a un cafè que a l'amo li agradava cantar i no mos feien mai, sempre en el tercer. I per exemple, a l'amo el convidàvem a veure i llavors el mos convidava a nosaltres i a una altra part on hi havia un que recitava poesies i sempre estàvem en sos casiners. N'he de fer 25, dir 29 i més, són 25 per 4, sí. Ell era 10 anys més jove que jo, però ja era un home així. I un dels vespres, quan sortíem, perquè bevíem i no mos engatàvem, no sé si és que sempre bevíem sucs molt bons. I de més quedàvem un parell d'hores. I llavors, quan mos retiràvem, era perquè quan mos anàvem, recitàvem poesies, cantàvem, però no, llavors quan tots sols ja mos anàvem, ja parlàvem entre nosaltres. I un dia me va dir, ara te vaig a dir no, diu, si hi hagués una guerra entre blancs i negres, jo aniria amb els negres. Dic, i per què anar amb els negres si tenen tant de blanc com de negre? Diu, qualque cosa has de deure ton pare perquè te va dur aquí i t'has criat amb nosaltres. Diu, jo a mon pare, quan li hagi pagat el viatge de dur-me de la Guinea aquí, estic cabal amb ell. Perquè ell va ser com aquells indianos que quan venien d'Amèrica, perquè sabessin que venien d'Amèrica, duen un lloro o una moneda. Ell, perquè sabessin que venia d'Àfrica, va voler dur un negret. I quan jo era petit, que hoy en dia més guapo això, no és que jo fos guapo ni simpàtic, és que era negre.
I quan mon pare me va posar a l'orquestra Guinea, no és que jo sabés música ni sabés cantar, tenia 12 anys, i era perquè era negre. Quan anava a cal Loteta per Manacor a passejar o això, m'havia d'anar antes d'arribar al cap de cantó de casa seva, perquè casa seva no volien que anés amb jo a la seva en aquestes lotetes. Diu, i no és que jo fos una persona dolenta, diu, és que era negre. Diu, per tot era perquè era negre. Dic, i no, perquè no te'n vas allà. Diu, haver provat, diu, però tindríem mateix problemes. Aquí són negre, allà seria blanc. I la nostra amistat va seguir sempre, va seguir tant, que a la primera novel·la que va escriure, La Porrentada Gran, ja va ser un personatge de la novel·la. Va començar amb unes carreres de cavalls per robar, per poder robar les gotxes que havien de matar perquè ja hi havia. I em deia, per dir personatges, ell escriu, en gent fa que escriu. En Pífol era un al·lotet tot ossos i nas. Era una miqueta vif, però no ho vist ningú mai amb tanta bona geia. Sempre estava content i no podia consentir que els altres no sabessin esvergir-se les nuvolades. Tenia tranc per tot, i sobretot per dibuixar i treure caricatures a la gent. Les enllestia en un moment, ras, dues fletxes i ja teniu el goixo de la música que sembla que vos ha de tirar la batuta pel cap. Ras, un nasset i un bigotí ja vos fan veure en Fausto Puerto. Havia fet la caricatura a quasi tota la gent, sobretot en els que feien sarsuela en l'agrupació, en Ponset, en Perotí, en Déu Correu, i perquè en Pífol també havia fet tenor còmic i així fou com va conèixer el bon Jesús. Això va ser i a una altra novel·la, quan ja se moria, que no recordo ara el títol perquè no el va acabar, van a cercar la clau del cofre dels somnis, de les rondalles. I compta com una rondalla, rondalla de rondalles, se diu, la novel·la, rondalla de rondalles. I és una rondalla i miren a veure la rondalla, compta com han de trobar la clau, i els que van a cercar la clau són en Pífol i un altre senyor. I en aquest parla també de tots els seus amics. A una part, ja quasi al final, havien de passar, per poder passar, un beso a un granot. I no ho va fer. I li vam donar el beso i aquell granot va sortir un home, un flavioler, en Joan Flavioler, que era en Joan Ponset, que era un poquet més vell que jo, també un actor de la sarsuela, i era un dels acompanyants amb en Guillem. I toca una toca Fabiol, i diu, en Pífol diu, m'agrada molt aquesta música perquè me fa recordar quan junts, cada hora baixa, trèiem llum a les estrelles i en els marbres del tercers. I vol dir que tant la primera com la darrera que va escriure vaig ser un personatge seu. Sempre me va recordar. Va enviar
tots els discos que feia. Record que un dia a Ràdio Barcelona va guanyar ell un concurs amb una cançó Plou i fa sol. I la feien anar llavors cada setmana a conversar amb Ràdio Barcelona, i un dia vaig sentir que deia a tots els discos que faig ens envien en bífol. Diu, i vaig un punyetero si li he dat, s'ha hagut de comprar un tac de discos. I vaig un favor que li he fet. Vol dir que sempre, si havia de mestrar de Manacor, per exemple, va tenir problemes amb la policia quan ell va tenir la cova del drac de Palma, i em va enviar, a veure si li volia enviar un certificat com mentre era fill d'un guàrdia civil. Son pare era guàrdia civil allà a la Lliraia. I jo, vull dir, quan havia de mestrar de Manacor, venia jo. I una cosa, Tòfol, en Guillem, quin record en tenia? Aquí deien si sa mare l'havien calçat i tot el barco quan se n'anava, però vaja, no se sabia. Però ell va dur sempre uns retratos de sa mare, que li havia enviades ja feia poc. O sigui que i li vaig dir, anava vestida, en el retrat anava vestida, i que encara no va pel. Diu, no, diu sí, diu, però aquest vestit, diu, és d'un dels que mon pare li va fer fer, no sé si per l'or. I una altra cosa que parlava, que son pare deia, saps que són de Vargos negres. No dic que estaven, perquè allà ens donava l'àtico a unes negres perquè fessin feina. I el Guillem ara diu, i com havien de fer feina? Van descalços, no necessiten comprar sabates, no necessiten sabaters. Van sense vestir, no necessiten sastres, ni compren-se vestir, ni compren-se res. Tenen arbres que ens donen fruita a bola. No han d'anar a comprar. Saben caçar i tenen casa tot el que vulguin. Cases ens fan de rames i troncs d'arbres, no necessiten arquitectes, ni picapader, ni res. I per tant de fer feina, si ho tenen tot. Així és. Tòfol, i una cosa, en Guillem tenia una clapa damunt el cap. Què era aquesta clapa? Què en deia ell? Tenia una clapa que segons ell, perquè tenia els cos també tot eren clapetes negres. Va dir un dia que tenia un germà de son pare que s'havia anat a Amèrica, que no el coneixia, que li havien dit que també tenia aquesta clapa. O sigui que jo sé que quan m'havia retratat, jo el vaig retratar a ell, vaig fer un dibuix amb ell tocant la guitarra i vaig posar. Tots els que coneixem en Guillem de Faig sabem que la fisonomia i el sentit del ritme és herència materna. En canvi, els senyals, notablement ampliats, són del seu pare. Era una pifolada que vaig fer i vaig telefonar i em va contestar una filla seva. I m'ha dit, sí, que llavors va dir sa mare, i sa mare m'ha telefonat, la viuda m'ha telefonat, i m'ha dit, diu, a tal hora feim anar al cementeri, i jo vaig agafar el cotxe i me'n vaig anar allà. Allò que jo volia donar la seva viuda, va ser la seva viuda que m'havia d'estopejar jo. M'ha dit, quan jo era regidor, en aquell temps era regidor de cultura,
m'ha dit, l'Ajuntament de Manacor m'ha enviat un ram de flors. I allà el que els servia molt, l'ajudava a viure, era en Mesquida, el poeta Mesquida. I me pareix que també aquell cantant del Llaire que diuen... Majoral. Sí. I vull dir que me'n vaig anar pres, no el vaig voler veure, no el vaig voler veure mort. Me'n vaig anar pres perquè me feia greu que la gent que venia m'havia de veure jo allà plorant i això, i me'n vaig tornar. I en la seva viuda i el seu fill sempre hem estat amics, una cosa també que en Guillem el van contractar a Xillot i m'ha dit, a Xillot per cantar a la cueva de Xillot, m'ha dit, m'hauries de cercar, jo tenia una caseta a Xillot, m'hauries de cercar un pis perquè ara tenc un contracte per un parell de mesos. I diu, ja ets la clau i vés a casa nostra. Diu, no, perquè llavors em venia, jo era per aquest temps, i diu, no, perquè llavors en l'estiu faré nostre, dic, no, ja no hi seràs. Perquè el que havia contractat ell que no se vendrien gaire. I va anar allà a Quillot, a casa nostra. I sempre hem estat molt amics. No? Era més poeta. El que les poesies hi ha poca gent que te compri. No se coneixen de per llegir. I va posar música perquè se coneixen més les poesies. Vol dir que si ens canten se coneixen més. I ell va començar a fer més cançons quan Palma, amb tous, supos perquè no li deixaven augmentar el preu de les butaques, el va contractar perquè en el descans entre les dues pel·lícules que feien fes un espectacle. I allà va començar a fer la Madonna del Caparó i la cançó de Son Coletes, va començar a fer els cantautors allà. I va passar una cosa, quan cantava en mallorquí, hi havia forasters peninsulars que havien vengut molt de temps i començaven en castellano, i ell s'atura, diu, distinguido público, canto en mallorquín por dos razones. La primera es porque todo mi repertorio está escrito en mallorquín. Y segunda, está escrito en mallorquín como honor y homenaje a todos los que venimos de fuera por lo bien que nos ha recibido y nos ha dado trabajo y comida. Así que si me dispensa, seguiré cantando en mallorquín. Ja no puc dir, ja no diré res més.